Hola, què tal? Benvinguts una setmana més a l'Obert per Vacances. Durant tota aquesta setmana estarem també a l'edifici Neàpolis de Vilanova i la Geltrú. I avui dilluns volem començar parlant de llibres i d'un llibre que ha escrit una escriptora que era metgessa i que, com jubilada, es va dedicar a escriure. La coneixerem una miqueta més, ella és la Mercè Carandell. Mercè, gràcies per acompanyar-nos, com estàs? Moltes gràcies a vosaltres, molt bé, sí. Metgessa jubilada i ara escriptora. Sí. Explica'ns una miqueta de... Una mica. Jo vaig... Aquí, l'any 95, vaig començar a publicar una secció que es deia Vista en Consulta, perquè em van proposar que fes uns articles setmanals a la contraportada, el 3 de 8, de medicina. I a mi se'm va ocórrer que en comptes de medicina els faria de malalts que pateixen una malaltia. De manera que la gent es pogués sentir més identificada per entendre aquella malaltia. No una cosa mèdica, no d'article mèdica, sinó posava un exemple de malalts. Aquests malalts existien, de veritat. Sí, perquè tu eres metgessa del cap de Jaume I. Dels Camils. Camils, després va estar Jaume I i Sant Joan. Jo era els Camils i llavors cap Jaume I i després quan es va obrir Sant Joan, doncs Sant Joan, però sí. Però al principi, des del 85, perquè jo vaig estar a Bellvitge, després vaig estar a la residència Joan 23 de Tarragona i després ja vaig entrar als Camils de la mà del doctor Bastos, de traumatologia, que necessitaven una reumatòloga, soc reumatòleg, i ja està. I explicaves casos que havien passat. I explicava casos que eren de reumatologia, que eren de la meva especialitat de reumatologia. Llavors el que sí que feia era barrejar, com per exemple, si una senyora patia tal malaltia, jo la posava amb un senyor, vull dir, jo barrejava de manera que ningú es podia sentir... Ningú es podia veure allà reflectit, que hagués sigut fatal, no? Sí, els malalts no es reconeixien. Però jo quasi gairebé de vegades a la consulta escrivia el que em deien les paraules, gairebé amb una gravadora moltes vegades, és a dir, que era una cosa com el pa del forn al diari, no? I molta gent em seguia, tenia un feedback important que m'encantava, vull dir, m'encantava tenir aquest feedback de la gent, molta gent em deia, ja ho he llegit, i tu i jo sabem. Això et va portar el 95 a guanyar el Premi Eugeni Molero. El 96, perquè el Premi Eugeni Molero 95 es dona el 96, perquè com que és un any d'escriure articles. Doncs el 96 jo vaig deixar d'escriure totalment perquè havia sigut una feina enorme, no? Una feina tremenda, no podia estar pels malalts i per escriure tot junt, no? I llavors ja el 2013 que em vaig jubilar, doncs sí que em vaig dedicar a escriure full time. De què et va venir aquesta vocació de... Jo sóc d'una família d'escriptors, vull dir, hi ha moltíssims escriptors a la meva família, vull dir que era des de petita, no? Jo he conegut tots els escriptors, sobretot en llengua castellana, vull dir, perquè van viure a Madrid, doncs el Sánchez Ferlosio, la Carmiña, Martín Gaite... Tu ets dels Carandell. Jo sóc dels Carandell, famosos, en altres temps famosos, ara ja no... El meu pare també havia escrit molts llibres, també va fer el mateix, es va jubilar als 60 anys i d'aleshores ençà que va escriure 11 llibres en català sobre la Barcelona dels anys sobre la Barcelona dels anys 20, primer dels anys 20, aquella Barcelona dels trets, dels anarquistes, tal, i després sobre la Barcelona franquista, negocis bruts, tot això. Sí, tu realment portaves molt la vena interessats, i això, ho portava a la vena. Jo el que vaig fer va ser passar-los a e-book perquè no es perdessin i ara estan penjats a la Biblioteca Cervantes Virtual a Madrid, secció Vicenç Vives, que és la secció dels catalans. I estan tots allà. Ara els estic fent traduir al castellà
i vull dir que és una cosa perquè es conegui Barcelona. Jo, si vols, et passaré l'enllaç, que realment són llibres molt impressionants. I després, per part de mare, tinc, que jo em dic Mercè Carandell Robuster, per part de mare, el Robuster, l'Eloi Robuster, el meu oncle, era molt amic del Josep Pla, va escriure una novel·la prologada per Josep Pla, que està a punt de sortir, perquè també m'he trobat que era el text i ara doncs estem fent el llibre. Per poder-lo publicar. Per poder-lo publicar, és a dir, sí. Tu últimament has publicat per Amazon, que es pot comprar per Amazon, Sí. un llibre que es diu El paradís rere el mar, Sí. que en principi semblava que Edicions 62 hi estava interessada, però va venir tot el tema de la pandèmia. Això no es pot ni dir. Però tot el tema de la pandèmia Sí. ho va aturar tot, no? Sí, no estava interessada. De fet, em van dir que em presentés el premi i després va desaparèixer. M'és I tu igual. has fet Sí, les autoditats? l'autoedició jo estic contenta i a més ara tinc un canal de YouTube, vull dir, demà ve la Teresa Costa Gramunt, un dia d'aquests, vull dir, ve gent interessant i estic molt ficada amb això de l'autopublicació, que es pot fer només des del 2016 i realment és molt interessant. És interessantíssim. Sí, però aquest llibre només el podem, o a través del teu blog o a través d'Amazon podem No, el meu blog no, del meu blog no, només Amazon, però aquí la novetat està a l'audiollibre, que ha quedat meravellós, ha quedat molt bé, locutat per la Marta Baguer, i que es pot adquirir a tots els telèfons mòbils perquè està a l'App Store per Apple i per Android està a Google Play. És a dir, que un se'l pot baixar i el pot llegir. Per 8 euros, s'ha de comprar. Sí, correcte. Però realment l'audiollibre és molt bonic. Jo crec que l'audiollibre agafa un sector de gent gran, per exemple, és com per regalar a gent no gaire lectora o que tingui problemes a la vista. Jo sóc una fan dels audiollibres i jo mateixa ara venia sentint un del Mankel, vull dir, Sí, que el ves de llegir, és una meravella, com si escoltessis la ràdio. Estava aquí com si hagués estat 2 hores, vull dir, m'és igual. L'audiollibre ho recomano moltíssim, i el meu, ja et dic, anirà a totes les plataformes, Storytel, Audible, però de moment es pot aconseguir amb qualsevol smartphone. Fes-nos una sinopsi del Paradís rere el mar. El Paradís rere el mar és un llibre que pertany a una trilogia, la trilogia de Tramujals, però és un llibre que en principi és un noi d'un lloc de la Catalunya central inventada que treballa a casa d'un botiguer de poble. I aquest noi, el botiguer és un botiguer senzill, però aquest noi és d'un poble molt petit i s'enamora de la filla de l'amo. En aquell moment, Alfons XII, perquè és l'últim quart del segle XIX, fa el servei obligatori a Catalunya, que eren 8 anys. 4 anys a Filipines o a Cuba, que era la guerra dels 10 anys a Cuba, i 4 anys més a algun lloc de les Espanyes. El noi decideix marxar i anar a fer fortuna a Cuba. És un noi que sap fer comptabilitat, que, vull dir, la seva estimada, ella es diu Blai, l'estimada, que es diu Susina, la filla de l'amo, doncs l'ha ensenyat a escriure, i és un noi que, quan arriba a Cuba, es fa fer un vestit, està molt elegant, i aleshores coneix una altra noia, que és l'Anita, que és filla d'uns comtes, vull dir, de gent molt important, d'ascendència mallorquina, a Matanzas. Llavors aquí el que s'intenta és fer colar la història entremig d'una novel·la romàntica, també sobre les relacions familiars, també hi ha molts personatges. Realment, la veritat és que ha estat molt ben catalogat pels lectors de l'editorial, de l'agència Sílvia Bastos. La gent m'ha fet molt bones crítiques. És un llibre molt divertit.
És un llibre que té molta acció. Molt bé. I segons m'han dit. Sí, sí. I ara en què estàs treballant? I ara estic treballant amb la tercera de la trilogia, que és el que a mi m'interessava fer, però no estava preparada encara, que bàsicament és què passa, i és una qüestió de gènere, amb les dones de la meva generació, que són els anys 60. Jo vaig néixer en 1948, per tant, el 1960 tenia 12 anys i el 71 em casava. I el 72 tenia els meus bessons. Soc un producte anys 60. I aquest llibre em fa molta il·lusió presentar-lo i és el que estic treballant. Molt bé, doncs. Però esclar, amb això tenia ganes també de donar publicitat a aquest, el Paradís rere el mar, perquè si no, l'altre no tindria sortida. No, està clar. Ara hem de recomanar aquest paradís... No, el Paradís rere el mar, que podeu, de la Mercè Carandell, que el podeu adquirir a través d'Amazon i que, òbviament, la pinzellada que ens hi ha fet val molt la pena, i si no, a través del mòbil, treure aquest audiollibre que també paga molt la pena. Mercè. Aquest audiollibre, sí. Jo crec que serà un acompanyant. M'han dit que ho és la gent que ho ha llegit ja, perquè fa dies que va sortir. És que llegir, en aquest cas, escoltar-lo. Per sentir-lo. Mercè, moltes gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vosaltres. I felicitats i que vagi molt bé aquest llibre. Moltíssimes gràcies.